què volia dir, dromeosaure? Drome significa corredor i saurus significa llargandaix. Molt bé, vinga. Tenia una cua llarga i rígida i poderosa. Tenia una gran urpa en forma de falç a cada pota posterior. Creien que la utilitzava per matar les seves preses. Pesava una 80 centímetres. Pesava? Ai, diríem una Mesurava. 80 centímetres. Mesurava. I pesava 15 quilos. Era de la mida d'un gall d'indi. Tenia el crani molt llarg. Era saurisquius, que vol dir que tenia la pelvis d'un llargandaix. Era carnívor i vivia al bosc. Les femelles utilitzaven els plomes per protegir els seus ous i per espantar les preses.